Hola, colla. El tema d'avui no ens ha agradat gens. Gens ni miqueta, perquè avui parlem de la guerra entre Rússia i Ucraïna. De segur que aquestes últimes setmanes heu sentit que els russos havien desplegat el seu exèrcit a la frontera amb Ucraïna. I això era tan sospitós com quan els pares et diuen això de... Hem de parlar amb tu. Tan sospitós com que la setmana passada Rússia va envair Ucraïna. És un tema complex, que porta molt de temps en marxa, quan Rússia va envair Crimea... Espera, Pau, crec que millor si recordem tot això en el nostre Dades i Dates. Endavant, vídeo! Rússia i Ucraïna, junt amb altres països com Lituània o Estònia, van formar part durant molts anys de la Unió Soviètica, una federació de repúbliques d'ideologia comunista on Rússia va tindre molt de poder d'influència. Però quan la Unió Soviètica va caure en 1991, Ucraïna es va constituir com un estat políticament independent. I eixa independència a Rússia mai li ha vingut bé. Per això, en 2014, Rússia es va apropiar d'una regió ucraïnesa, la península de Crimea, així de fàcil. Van entrar i digueren que això és nostre. Els organismes internacionals no ho van veure amb bons ulls, però tampoc van fer res per a impedir-ho. I eixe mateix any, grups armats afins a Rússia es van apropiar dels parlaments d'altres dues ciutats de la província del Donbass i va esclatar una guerra civil. Després de 8 anys de conflicte, la setmana passada Rússia va envair Ucraïna i va començar una guerra que porta ja milers de morts i més de mig milió de refugiats ucraïnesos que han hagut d'abandonar les seues cases per a fugir de la guerra. Vos deveu preguntar per què Rússia té tant d'interès en Ucraïna. Regalen llepolies? Tenen wifi de bades? Cap de les dues, Pau. Parlem de motius molt més complexos, però els podem explicar en dues parts. Parto? Per què a Rússia li fa por a Ucraïna? En 2013, Ucraïna va estar a punt d'entrar en la Unió Europea, però va fer marxa enrere a última hora per pressions de Rússia. Molts ucranians van protestar i van canviar de president, la qual cosa no va agradar a Rússia, i és quan va invadir Crimea. Ara, a més, Ucraïna té el suport de l'OTAN, que és una aliança de països que es defensen entre ells en cas de guerra. Com els búfals quan els lleons ataquen un membre de la manada. I què li passa a Rússia? Doncs com que no en forma part, pensa que l'OTAN podria instal·lar a Ucraïna llançadors de míssils que apunten cap a les ciutats russes més importants. Part 2. Què vol Rússia d'Ucraïna? Primer de tot, no perdre la influència sobre gran part del seu territori, que considera històricament propi. Com tu, amb el comandament a distància. A més d'això, Rússia subministra molt de gas tant a Europa com a l'Orient Mitjà, el qual transporta a través de gasoductes, que són canonades grandíssimes que porten el gas. Si portaren aigua, serien aqueductes. I si portaren melons d'Alger, serien meloductes. Molaria, però no. Bé, alguns gasoductes que eixen de Rússia passen per Ucraïna. A canvi, Ucraïna cobra aranzels, que són una espècie de lloguer prou caret. I si Ucraïna fora russa, aquest lloguer podria no ser tan caret. A més, Rússia guanyaria encara més diners per vendre el seu propi gas. Vaja, que gran part de la culpa d'esta guerra és pels diners. Com en la majoria de guerres de la humanitat. Escolta, i què pensarà la colla de les guerres? Doncs mira, jo crec que són prou pacifistes, però millor si els ho preguntem. Endavant enquesta! Jo penso que és molt roïna perquè n'hi ha molta gent que té que deixar la seva casa i que mor molta gent innocent que no tindria per què. En ple segle XXI no és normal, per a mi no. Que és molt innecessària perquè hi ha gent que mor, que passa fam. Que no tindrien que fer-la perquè podem morir en persones i xiquets com jo. I que per tant s'entén la gent. Quan ho veig a la tele me preocupa molt perquè estan en la guerra. Sentisc molta ràbia i tristesa perquè no m'agrada la guerra. Malament i trista. Me dona ràbia que dos països no poden parlar-lo de manera pacífica. Molta tristesa, perquè no m'agrada veure gent que mor. I també sent molt de por, perquè alguna vegada pot passar aquí a Espanya. Diria que deixaran la guerra en pau, que no és necessària, i que feren les paus parlant. Els xiquets i les famílies d'Ucrània no tenen la culpa de res. Que deixen les armes i que se senten a parlar com a persones normals. Jo els diria que es perdonaren i parlaren. Que deixen les armes i que parlen si volen fer alguna cosa. No a la guerra! No a la guerra! No a la guerra! No a la guerra!
tant de bo tot el món ho tinguera tan clar com la nostra colla i mai més hi haguera cap guerra. I tant, però ara la pregunta que cal fer-se és quines conseqüències tindrà la guerra entre Rússia i Ucraïna. De moment, abans de la invasió, només a la província del Donbass hi havien mort quasi 27.000 persones i ara, amb la guerra en marxa, aquesta xifra creixerà molt més. Sense dubtes, la pèrdua de vides és la pitjor de totes, però les conseqüències d'una guerra arriben molt lluny i no només als països del conflicte. Això vol dir que també ens afecta a nosaltres? Com? Mira, millor li ho preguntem a la nostra veu experta d'avui. Endavant, entrevista! Bé, les conseqüències de qualsevol guerra, òbviament, i la més greu és la pèrdua de vides humanes, tant de civils com de soldats. La segona conseqüència, que és també molt seriosa, és la crisi humanitària, perquè, clar, la gent vol fugir a altres països. A part d'aquestes dos, és la econòmica, perquè qualsevol guerra és molt cara. I, a més, Rússia, en aquest cas, és el segon país productor de petroli, i, clar, com aquest petroli ni es pot vendre ni es pot comprar, el preu del gas augmentarà i això significa que augmentaran els preus de tots els productes en general. I la conseqüència política de la que es parla és que posa en perill la democràcia, perquè la democràcia és un sistema que defen la pau, que defen els drets humans, la justícia i la igualtat, i en qualsevol guerra això, òbviament, s'ha violat. I clar, com afecta un conflicte bèl·lic d'aquestes característiques quan estem en un món globalitzat? Ens afecta a tots. El que s'espera en les pròximes setmanes és molt complicat de determinar, sobretot en una guerra. Però la intenció d'aquestes sancions econòmiques tan estrictes és aconseguir aïllar el país de manera que el govern rus no tinga una altra eixida que donar marxa enrere, acabar amb la guerra militar i d'alguna manera obrir una porta a una possible negociació. Ja ho heu escoltat, colla, les guerres són horribles i no haurien d'existir ni esta ni cap altra per molt lluny que passen. I què podríem fer nosaltres per a parar la guerra a Ucraïna? Ah, ja ho sé, podríem telefonar al govern rus i demanar-los, per favor, que retiren les tropes. Pau, tu tens el telèfon del govern rus? No, però podríem... No, anem a enviar un correu electrònic. Ni tampoc contestaran al WhatsApp. I aleshores què podem fer? Només d'entendre que les guerres són horroroses, siga quin siga el conflicte, i hem de defensar sempre la pau. Què? No. Pau de tu no, pau d'harmonia. Pau. Què? Que era broma, germaneta. Molta pau i fins a la pròxima edició de La Colla News.